La restauració de la fusta té dues cares. La visible consisteix a recuperar el color original de la fusteria de la façana, però el repte més gran es troba amagat darrere, a l'interior de cadascun dels antics habitatges. Són les galeries. Les galeries són estructures formades per portes i finestres que aportaven lluminositat, privacitat i ventilació als salons principals dels pisos originals. Moltes d'elles van desaparèixer al llarg dels anys, però en conservem dues en perfecte estat. Gràcies a això podem replicar les que falten amb el màxim rigor. Part d'aquesta feina es fa al taller del Josep Bartolí, tallista i fuster especialitzat en fusta patrimonial. En Josep dirigeix un equip de 7 fusters, però aquí treballa sol i s'ocupa de replicar les peces més complicades. La fusta experimenta processos com el decapat i el polit, però el més sorprenent, sens dubte, és la talla manual. En Josep va començar a tallar quan era nen aquí mateix, al taller del seu pare, i gràcies a la seva experiència és capaç de reproduir peces difícils amb gran precisió. Ho fa amb les mateixes eines que s'utilitzaven fa un segle. Amb elles i la seva maestria, en Josep transforma la fusta de pi en les formes imaginades per Gaudí. Des del seu taller ens descobreix la fusta amagada i ens retorna un passat ple d'esplendor.